Avui fem una sopa ràpida i fàcil. Jo he posat una cuixa de pollastre, un os de pernil i un os blanc a bullir amb aigua. Quan fa aquesta espuma, la retirem. I aleshores, quan bull l'aigua, jo he posat una patata, xirivies, nap, una mica de porro i de ceba, api, pastanagues i tapo l'olla a pressió. Quan xiula, l'he tingut uns 25 minuts. Aleshores, parem el foc i deixem que refredi i baixi la vàlvula i ja podem obrir l'olla. Jo he triturat una mica de verdures perquè llavors les afegeixo al brou i queda com més espès i amb més gust i color. Ho colem i posarem en una olla la quantitat que ens vulguem menjar per avui, perquè potser ens surt massa. Hi posem la pasta que vulguem, jo galets, i també he esmicolat el pollastre, la patata i la pastanaga que ho he afegit en aquesta sopa. Bon profit!